Benvinguts i benvingudes a Datapèdia, l'espai on el misteri es converteix en coneixement. Avui tenim la sort de comptar amb dos treballadors del matalàs, Malson i Spamovi. Bon dia! Bona nit! Nosaltres només desitgem bona nit! Ah, doncs, bona nit! I què fan exactament amb els matalassos? Fabricar-los? Transportar-los? Provar-los! Tot el temps que siga necessari! O inclús més! Com que tinc mal geni, si sóc dolç com la mel! Ah, que pregunte per premi! I tant, que hi ha premi! Però per aconseguir-lo hauran d'encertar la nostra imatge secreta. Preparats? Sí. Primera pista. Encara que els grecs ja en tenien, l'inventor oficial va ser Levi Jenkins en 1787. Grecs, grecs, pot ser el iogurt? Incorrecte! El iogurt grec, més cremós que el normal, es va crear fa uns 5.000 anys. Però no té res a veure amb Levi Jenkins. Ai, de quin sona a mi aquest terrible nom? Següent pista. Està fent tic-tac tan tranquil i de sobte es posa molt nerviós. Està fent tic-tac. Oh, no. No pronuncies eixa paraula. I contestarem entre pa de truita de creïlla. Resposta incorrectíssima. Els entrepans no fan tic-tac, ni tampoc es posen nerviosos. Vaja, quina llàstima. Ai. Tercera pista. Els analògics funcionaven amb engranatges mecànics, però ara estan en tots els dispositius digitals. Vídeo de gateig, que estan per tot internet. Però, senyor Malson, què té a veure això amb la pista? No pense dir-ho! La meva resposta és vídeo de gateig. Incorrecte! Encara que és veritat que els vídeos de gatets triomfen a les xarxes. Hi ha estudis que diuen que triomfen perquè ens ajuden a estar més contents. Ai. Ai, però on anava? Ah, sí, sí, última pista. És un aparell molt pràctic que ens ajuda a no arribar tard. No ho diré, no em poden obligar a dir-ho. Odie matinar i mai diré el nom d'aquest invent malèfic. Aleshores, renuncia al premi? Sí. Ui, està bé i ho faré per tu. La resposta correcta és... despertador. Correcte! Ho han encertat! Molt bé! I com a premi... no podia ser una altra cosa que un despertador! No! I a tots vosaltres vos esperem en una nova edició de Datapèdia. Per aprendre, sorprendre i comprendre. Oh, no! Tindré notícies del meu advocat! Oh.